Este dorm amb mi. Mare meva! I pobre de mi, si per la nit me menege i el moleste. El Siño Batista el Ventrero era un abuelo molt obert. Era ric i salamero, i de geni molt despert. Tenia més anys que un loro, el nas com un pimentó, ple de berrugues i forro i foralls de portaló. Degut al dolor de panxa com el Ventrero el coneixien, i a ell li sabia molt de mal i per això li servien. Un dia de primavera la sang li s'alborotà y a Roseta la estanquera esta carta le envía. Mi muy querida Roseta, estoy muy enamorado de tu estampita bonitiquita y tu cuerpo salado. Todo esto que te ofrece, este enamorado triste, veas lo que te parece y si quieres abatiste. Roseta, que era guasona, molt rigué del tio aquell, i rissonya i placentera estes verset li escrigué. No em crié pa carcamales, viejo verde i atrevit, vaig a torques, ve les baves i estigues quieta al llit. Mare meva! Quina estaria hasta demà? Que barbaritat! De la teva abuela, i del ball de Torrent. Mare meva, sí, que se cantaven. Que barbaritat! Xiques ben templaes, un xasco gran els passa, per creure als majors el movió no entra en casa, Déu i per avant, que deixeu-los entrar dins, mira que hi ha viudes que s'envolven i enamoren els fadrins. Del que va tindre molt d'èxit, el Joc Torrent, i en un llibre de festes vam ficar nosaltres tots els dibuixos que van recuperar del Ball de Torrent, només que se va fer a principis de segle. Això me'l va cantar, sempre me'l va cantar. Me'l va cantar també. Me'l va contar, ell no es va atrevir a cantar-me. No va s'atrevir a cantar, a veure si encara n'és una altra. Són 12, és la mateixa música, són 12 estudiants que han eixit del col·legi, tinguem per entès que avui estrenem el traje a Sant Bartomeu, al vindre li hem resat i a la reina de les festes, mare de la soledat. Sí. Que bonic, i això ho vau recopilar? Vàrem anar casa per casa, Que meravella, que treball. i amb una dona que li diuen la quinzeta, que és la fadrina, i el germà tenien barberia, i ella feia de cap de llista de les xiques que ballaven. Ella feia de cap les que les guiava totes. I ella encara ens va cantar les cançons. Gent que van eixir l'última vegada que se va fer el Ball de Torrent a Nules, jo he parlat amb ells.